Pelau. En Pelayo. Hola, Victòria, molt bones. Jo no sé si tot a punt ho té, però ara l'estan aquí ben eixugant, que m'agrada aquesta cosa que em pren per eixugar a sí, sana, de Fabiola i Somera. Però Somera no ho és. És un asa i clar, ben asa, o no, Sebastià? I ben asa. Sí, sembla que sí, que sí, el via que ho és, un asa. Però fins i tot la cançó diu es Fabiola i sa Somera, però seria un perill si fos una somereta o no, un bastó de cavalls que hi ha. Ai, d'alta somera. No sé si tu a Ferreries faries igual, en somereta. No, jo tampoc m'hi posaria, perquè amb el ranxo de cavalls que venen darrere... Podria ser perillós, només val deixar-ho xiques, diguent-li somereta, però que sigui un asa de bram. Un asa ben asa. Escolta, Sebastià, enguany quant d'anys farà que surts de Fabiola? Amb aquest seran 28 participacions en 27 anys. Des de l'any 90, sí, som molt... Podem dir que quasi has nascut damunt un asa, o no? No tant com a sona, perquè en tinc un quants més, de 28. Però bueno, és una mitja part de la meva vida, sí. A la I com es tria? Per aquells que no ho saben, jo crec que hi ha molta gent que ho sap, però com es tria, qui és el Fabioler? Fabioler, actualment som dos funcionaris de l'Ajuntament, es companya Juan Luis Alabert, que surt de matins, des de l'any 2004, i jo des de l'any 1990, que som notificadors, o sigui, el que seria antigament... notificadors de l'Ajuntament. Els algutzers, no? Els que deien, però el senyor alcalde es comunica això aquesta resolució, no? Eren els que coneixem i coneixien tot el poble, coneixien la gent i sabien com arreplegar precisament per Sant Joan els cavallers a la festa. I Sílvia? Què li estan fent ara mateix a Sasa? Veiem aquí, diguis, Victòria. Després de tant d'anys, com ho viu encara ara ell? Perquè, clar, ja se sap de memòria tot el que ha de passar, però supos que cada any és la mateixa emoció, no? Jo t'ho he de presentar, perdona, a part d'en Pelayo... Un momentet, perquè ara na Victòria me demana com dius, al cap de tant d'anys, tornar a ser Fabioler, amb la mateixa il·lusió, amb el mateix nervi. Jo crec que cada any és un any nou. Tens la mateixa il·lusió, també tens més experiència i també tornes bé, i vull dir, no tens ni la agilitat, ni tens l'esperit aquell de quan tenies 25, ara són 52, vull dir que, clar, aquestes coses... Home, un poc s'ha de canviar, clar. L'experiència te va compensar una mica el que seria anar tornant vells, perquè això ens passa a tots. Sebastià Madès... Presenta-vos també, a banda d'en Pelayo, els dos grans col·laboradors meus, en Biel i en Bià, que sense ells i sense en Pelayo, en Sebastià no hi seria. Això mateix, hi ha molta gent. Clar que sí. Escolta, Biel, què estàs fent ara aquí? Què li estàs fent a en Pelayo? Un massatge. Bueno, li posem un poc de vaselina perquè la cella no el sargui i no li faci, no l'escaldi. Vosaltres sou qui cuidau d'aquest, no només d'en Pelayo, dels dos altres ases que sortiran per Sant Joan, tres, crec que en teniu aquí. Sí, n'hi ha tres de preparats, perquè sempre si pot haver un problema i sempre hem de tenir un recurs per poder... I que són tantes molt llargues que feis a Sant Joan. Sí, vam, un ase no pot fer tot el dissabte, i n'hi ha d'haver dos, i bueno, hem d'ajudar amb el que puguem amb els... Vas poder fer els canvis i tot. I li vull demanar a quin en Sebastià. Sebastià, què ha de tenir un asa per ser un bon asa per poder sortir per Sant Joan? Bueno, jo crec que l'asa el que ha de fer és que si tingui prou força per poder aguantar totes les tinglades de gent que hi ha i, bueno, que cregui bastant, que estigui bastant ben domat, com ho tenen, ja tenim aquí. Convé que sigui tranquil o que sigui un poc nervi perquè obri pas? Bueno, convé que tingui un poc de geni, perquè entre tanta gent, la veritat és que de vegades s'acuba un poc la cosa, no? Clar, mils i mils de persones que venen per Sant Joan, com ja sabem, i que és molta la gent que es vol atracar en aquest animal. Ha d'estar basat, ha d'estar basat en això. Quan surten de casa seu, acaba que sigui senyor, ja replega gent de tope pel carrer. Allà ja en trobes un munt. I ara d'entrar dins el carrer, allà... Hi ha moltes empentes, de veritat. Hi ha una feinada. Hi ha una feina d'un senyor que ja no hi és, que, la veritat, ha fet molta feina per les ases, i aquest asa està fet per ell, per en Jordi Bosch, i la veritat és que és un home que l'enyorem. Idò, mira, li donam aquest record. Si t'assembla bé, Victòria, farem una cosa. Ara nosaltres li posarem la cella, aquí en Pelayo, i tornant d'aquí una estoneta... i practicam un poc, anem a fer aquesta passatgeta. Aquest entrenament, aquest assaig. Amb Sebastià, això mateix. Fantàstic, m'apareix molt bé. Gràcies, Sílvia. Fins ara.